Vilaplana tenen contactes a molt alt nivell. Amb l'ajuda d'algú poden haver aconseguit el cos d'un nen mort. Treballem amb la premissa que han comès un delicte. Per tant, es van assegurar que el forense no descobrís la cicatriu del Gerard. Senyor Vilaplana? Sí. Doctor Barrera. Un cop fet, a l'inspecció van tornar a fer el canvi dels cossos. Acompanya el sentiment. Després de la vella al domicili, el tanatori va haver un intercanvi de cossos. No sabem ni qui ho va fer, ni per què ho va fer. Ni si estaven implicats els pares. Puto mentida, el Gaspar. Em sap molt greu el que ha passat. Sobretot per tu, Moisès.